Et retrobo en l'instant. Un raig de llum sobre la taula de vidre. I els que moren sols, oblidats ja del món, la nostra llengua els és estranya. Un bosc antic és un sanglot de nit, ara que retorna sense paraules. El vir una casa al llindar de la teva ombra.